he deixat ma mare sola a Xàtiva al carrer Blanc. Ma mare, que sempre espera que torne com abans. He deixat germans i amics que em volen i esperen com ma mare que jo torne com abans. He vingut ací perquè crec que puc dir-vos en la meua maltractada llengua paraules i fets que encara ens agermanen. Paraules i fets que encara ens fan sentir homes entre els homes. Paraules i fets que encara ens agermanen en la lluita contra la por, en la lluita contra la sang, en la lluita contra el dolor, en la lluita contra la fam, en la sempre necessària lluita contra el que ens separa i ens fa sentir-nos a tots nosaltres estrany. He deixat ma mare i els meus germans. He deixat els amics i la casa i tots els que esperen que jo torne com abans. I crec que he fet bé, i crec que he fet bé. Jo sé, jo sé, jo sé, jo sé, jo sé que tornaré al carrer Blanc. Raimon és el nostre protagonista d'avui, un cantant compromès amb el món que l'envolta i que ha sabut sensibilitzar mitjançant les seves cançons sobre els problemes que aquí hem patit, tant amb els de fora com amb els que viuen dintre dels països catalans. Ell va néixer a Xàtiva i es diu Ramon Pelejero Sanchís. Va començar en un festival del Mediterrani, però de seguida el seu compromís el portà a un actiu plantejament polític. Això, naturalment, li suposà persecucions i entrebancs durant la dictadura. Aquesta mateixa televisió l'ha tingut vetat durant una colla d'anys. Però ell ha sabut difondre el seu missatge a tot arreu. I tal com explica amb la cançó que acabem de sentir, el anar a París, el sortir a fora, el ser el primer cantant en català que té accés a un dels escenaris de més prestigi a Europa, com és el Teatre Olímpia, no li ha suposat oblidar la seva Xàtiva i el seu carrer Blanc. Tot això en parlarem ara i intentarem apropar-nos a la seva personalitat a fi de poder presentar a Raimon tal com és. Realment et va doldre tenir que deixar el teu poble de Xàtiva? Home, doldre, no sé si fos la paraula, perquè jo vaig deixar Xàtiva, diguem-ne, molt a poc. Jo vaig fer el batxillerat allà, o sigui, fins als 16-17 anys estic a Xàtiva, després el faig a València Ciutat, i quan estic acabant la carrera, que és al cap d'uns 4 anys i mig, gairebé 5, vaig fer el primer disc. Aleshores vaig venir a Barcelona a gravar el disc, vaig tornar a viure a Xàtiva, però ja el fet de cantar anava i venia. Després vaig tenir que fer una altra vegada el servei militar, perquè em varen suspendre en el de milícies universitàries, i això va ser un any prop de València, a Paterna. Després vaig acabar el servei militar, vaig continuar cantant, havia estat en llocs diferents i havia començat a anar ja cap a l'estranger. I en el 66 ens vàrem casar, l'Annalisa i jo, i és quan vàrem decidir de viure aquí a Barcelona. Que primer vàrem viure al Passeig Maragall i ara vivim aquí a la plaça del Bon Succés, a prop de la Rambla. On estem ara aquí. Exactament, aquí. Aleshores, doldre no seria la paraula, però sí que el fet d'haver deixat una mica el món on t'has fet,
sempre et comporta una quantitat de vivències que de vegades et fan idealitzar aquell món on has nascut, on t'has fet, i de vegades es queda com un record, de vegades queda com un desig de tornar, és a dir, i amb aquesta situació, diguem-ne, de vegades record, de vegades desig de tornar, de vegades passat, de vegades futur, és com el Xati va estar vivint en mi, com una gran ausència molt sovint, però present. Jaques d'uns pantalons vells que ma mare guardava, ma mare ho guarda tot. He trobat les nits que ens passàvem caminant, amics, pels carrers de Xàtiva. Parlàvem de tot, i del bé i del mal. Parlàvem de tot, i del bé i del mal. Jo crec que, en primer lloc, tenint en compte que als començaments dels anys 60, el Raimon representa moltes coses, representa una innovació francament importantíssima, fins i tot dins del món estrictament català, on ja havia començat un moviment de renovació de la cançó, normal. El Raimon representava, en primer lloc, un nou estil de cantar, crec jo, un nou estil de cantar amb una gran vitalitat, amb una gran potència de veu, amb unes inflexions melòdiques pràcticament inèdites en el context general d'aquest món, de la cançó. Representava també uns continguts en les lletres, uns continguts, no oblidem que el Raimon és un lloc que en italià se'n diu un cantautore, unes lletres que representaven una poesia molt senzilla, però molt carregada d'interès i molt carregada diguem-ne, d'intenció, d'una intenció molt incisiva de cara també a la problemàtica sufocada de l'època. Al llarg de 20 anys, naturalment, el treball del Raimon ha anat madurant, eixamplant-se, fent-se més complex. Jo crec que ha arribat a uns extrems molt notables de consecució, i sobretot ha ampliat molt la seva àrea diríem, temàtica. Ha donat entrada, per exemple, jo crec que això és extraordinàriament important, ha donat entrada als clàssics, a poetes antics i a poetes contemporanis, que realment havien estat difícils, inassequibles pràcticament per a la gent, si no era a través del llibre, i que ell els ha popularitzat, en certa mesura, a través de les seves cançons. Això és, revela l'evolució del Raimon, aquest gran àlbum de discos en què ha reunit tota la seva obra completa. Amb poques coses clares, la incertesa del futur, l'avidesa d'uns infants. Les caminades nits d'estiu les tinc avui al davant, amunt i avall. Les caminades nits d'estiu les tinc avui al davant, amunt i avall, amunt i avall. Aquesta cançó que hem escoltat es diu Molt lluny i es refereix més al temps que no a l'espai.
Ara bé, en quant a ser molt lluny a l'espai, hem parat fa un moment de la teva sortida de Jàtiva. Tu ets un home que ets casolà, crec, de temperament. Ara, has viatjat també molt. Com ho has pogut fer compatible, aquestes dues coses? Bé, jo sóc casolà i viatger al mateix temps, i crec que una cosa no contradiu l'altra, en un cert sentit. És a dir, quan vas per fora i tornes, quan tornes el que tens ganes de no sortir. Aleshores, això fa que quan jo sóc aquí, dono la impressió de molt casolà, però també és una manera d'ordenar-me a mi mateix. I el desig del viatge jo el tinc des de ben jove. Jo recordo que el meu primer viatge cap a fora el faig en l'any 57-58 en autostop i em vaig a París. I després faig un altre viatge que estic 6 mesos en Anglaterra quan tenia uns 18 anys, o sigui que tot això abans de cantar. Després, clar, l'ofici de cantar et porta a fer molts viatges, m'ha portat al Japó, m'ha portat als Estats Units, m'ha portat a Venezuela, a Cuba, a Uruguai, a Xile, a Alemanya, a molts altres llocs, i a Bèlgica, i tot, diguem-ne, tots aquells viatges et produeixen que després, quan ets a casa, doncs vols ser a casa, vols ordenar-te. Jo recordo que el meu primer viatge, diguem-ne, com a cantant, que va tenir una mica de ressonància internacional, doncs va ser quan vaig anar a París en juny del 66, bueno, vaig anar en març, però en juny del 66 cantava per primera vegada a l'Olímpia i això va fer esclatar una miqueta els viatges posteriors, perquè París i l'Olímpia, doncs, en el 66 tenien una repercussió internacional molt forta que va fer que en coneguessin en molts llocs. A partir d'aquest viatge a París de l'Olímpia és quan comença jo a viatjar molt. El 7 de juny de 1966 jo feia el primer recital dels diferents recitals que he fet en aquest local. Era un moment en què, a través de la meva actuació, s'internacionalitzava el fet de cançó dels Països Catalans, que era desconeguda a fora i que portava molt pocs anys de vida, diguem-ne, interna. La cosa va venir d'una manera molt estranya, com totes aquestes coses artístiques, una mica de xamba, que era que Bruno Cocatrix, que era qui portava l'Olímpia, havia vist un programa de televisió que m'havien fet a la televisió francesa, un programa que es titulava 100 colons a la une. El va veure, li va ploure la manera de cantar, meva, i va telefonar a Madrid preguntant per mi, de Madrid el portaren a Barcelona, i de Barcelona li digueren que estava a París. Aquell va ser l'inici d'una certa internacionalització donada per el fet de cantar a París, per la ressonància que té com a caixa ressonància que és la ciutat de París, i per un altre fet bastant important, i és que en aquells mateixos dies, 15 dies abans, 15 dies després, cantava aquí Bob Dylan i cantava també John Baez. D'aquell recital es va fer un disc en directe, es va fer també la Ràdio Europa número 1, el va gravar i el va radiar tot, i va tenir una gran ressonància internacional. Aquest disc en directe, que es venia a França d'una manera normal i legal, evidentment, dins l'estat espanyol, com que hi havia unes cançons que estaven censurades, doncs no es venia si no era o sota mà o a través d'Andorra o de gent que el portava de fora i el podien comprar a dins de casa. Després, el fet d'haver cantat aquí, de que tota la premsa en va parlar, des del Nouvel Observateur fins a Le Monde, passant per la revista Elle, tot tipus de premsa, o el François, això va donar una dimensió internacional al meu nom i em va portar una sèrie d'actuacions, sigui a Bèlgica, a Alemanya, a Suïssa, als mateixos Estats Units i a alguns països de Latinoamèrica. Jo crec que això va ser el punt d'arrencada de la internacionalització del meu nom, però també de la cançó catalana. Era el primer element de cançó catalana que, en certa manera, començava a traspassar fronteres i donava a conèixer el fenomen. Creo que es muy importante recordar ahora, al cabo de los años, 15, 20 años, la repercusión que tuvo, la explosión aquí en Francia
de la canción de protesta, de la canción contestataria en España en los años 60. Yo creo que visto desde fuera, visto desde Francia, toda la actuación de Raimond, que era un poco como el estandarte y la figura visible, el hombre proa de toda aquella nueva canción de protesta, aquí en Francia esa repercusión fue muy importante. Fue muy importante porque dio a conocer los temas reales, sociales de España. Bueno, yo creo que es muy importante insistir en un aspecto de Raimond, y es que canta en catalán, que realmente es un cantautor catalán. Y es muy importante recordar que en todo el periodo de la dictadura franquista, que por un lado hacía de la lengua del imperio la única lengua de España, la lengua de la protesta, la lengua de la canción protesta que mejor se conoció fuera en el extranjero, fue el catalán. Creo que conviene que recordemos eso en estos momentos, cuando hay toda la discusión sobre las naciones y nacionalidades en España, recordar que fue en catalán como fuimos enterándonos fuera de la existencia de esta nueva corriente de protesta en la cultura y en la canción española. A l'any 66 fas el teu primer Olímpia, el 69 fas el segon. Amb aquests anys ja comences a ser conegut a França molt, comences també a ser conegut en altres països, però mentrestant aquí, en aquest país, quan tornes, quan vols actuar, tens problemes, et persegueixen, et prohibeixen recitals, és a dir, estàs en aquella situació que tots recordem. Amb la perspectiva ara del temps, què penses d'aquells moments? Home, jo no m'agradaria tornar-los a passar, això d'entrada. Són uns moments de moltes dificultats, de molta pèrdua de temps, de no saber el que pots fer. Jo gairebé des de que començo, inclús abans d'anar a París, des de que faig el diguem no, les prohibicions i les dificultats comencen d'una manera immediata. A part de que la lletra de les cançons venia censurada, a part de que s'havia demanat permís al govern civil per cantar, de que moltes vegades no ho sabies, treure't el passaport, posar-te multes per acabar tard. Recordo el Romea concretament, que vaig cantar i acabàvem a 3:15, però com que jo dedicava l'inici de càntic als caputxins de Sarrià, allà es va fer la fundació del Sindicat Democràtic d'Estudiants, doncs com que no podíem posar-me multa per dedicar una cançó a uns caputxins, doncs em posàvem multa per acabar tard. Dues multes per acabar tard a l'espectacle. 3:15, quan tots els espectacles a Barcelona acabaven doncs, a les 3 o a les 2 o a l'hora que fos, emparant-se amb una llei del 38. O sigui que dificultats aquestes aquí contínuament. S'està treballant així fins a l'any 70, gairebé 77, inclús després de mort el Franco. S'està treballant amb aquestes condicions. Condicions difícils, condicions que t'impedien fer moltes coses, condicions que inclús et treien la possibilitat de cantar fora algunes vegades, no? I després, en segons quins indrets, tot era molt diferent, perquè potser jo podia cantar a Barcelona, però no podia cantar a Tarragona, o podia cantar a Girona, o no podia cantar a Lleida. I després, potser no podia cantar a Madrid, i sí que podia cantar a Valladolid. O sigui, coses d'aquest tipus, fins que també jo recordo una cosa com la de Madrid del 68, que va ser un recital esclatant allà. Primer n'havia fet un aquí, al Price, a Barcelona, que el Price ja no existeix, en març del 68. I després jo ja feia des del 65 que havia cantat en Madrid, que s'havia intentat cantar i no havien donat mai permís. I aquesta vegada, a través d'uns estudiants, en una situació d'ebullició de l'universitat, doncs es va organitzar aquest recital allà. Aquest recital es va fer, va haver una manifestació molt forta després, i a mi em va suposar no poder cantar en Madrid fins a l'any 76. I aquest recital es feia el 18 de maig de 1968 i va ser, diguem-ne, va tenir molta ressonància perquè en aquells moments doncs, un recital d'aquelles característiques era bastant impensable. Per unes quantes hores ens vàrem sentir lliures i qui ha sentit la llibertat té més forces per viure. De ben lluny, arribaven totes les esperances i semblaven noves acabades d'estrenar. De ben lluny les portàvem. Per unes quantes hores ens vàrem sentir lliures i qui ha sentit la llibertat té més forces per viure. Una vella esperança trobava la veu en el cos de milers de joves que cantaven i que lluiten. No l'oblidarem mai, no l'oblidarem.
l'oblidarem mai, aquell 18 de maig, no l'oblidarem mai, aquell 18 de maig a Madrid. Aquell festival de Raimon, el 18 de maig en la Villa, ja perteneix a la mitologia d'aquest cantant, no? Nosaltres, els de la nostra edat, ho recordem com un acte més d'un romanticisme de la nostra joventut. Allí, en l'auditori d'esta Facultat d'Econòmiques, estava tot plegat policies, trotskistes, comunistes, demòcrates, gent sense partit, però que lluitaven furiosament per una llibertat. Realment, en aquell temps, la lluita s'establia, la cara evident de la lluita eren les cançons. Raimon era eixa cara oberta de la lluita. La clandestinitat era molt furiosa per de baix, però per dalt hi havia uns cantants que donaven la cara ante esta lluita. Raimon era esta cara visible. Com va acabar el recital aquest? Doncs com el ball de l'Aurora, que diuen, no sé, com la processó de l'Aurora. Doncs això va acabar en una manifestació per part dels estudiants, amb la policia buscant-me per Madrid perquè volien detenir-me. La recaudació anava per als treballadors de Pegaso que estaven en vaga, és a dir, que no es va cobrar res. Jo vaig fer molts recitals durant l'època del franquisme per al moviment obrer o per els presos polítics, molts, però molts. I un d'aquells era aquest, no? Encara que la gent no ho sabia, només ho sabien qui ho organitzava millor, perquè si no, no es podia fer, no? I va acabar així. Nosaltres recorda que vam agafar, estàvem a l'hotel, i allà l'hotel estava ple de senyors en gabardina i el diari sota el braç, en mes de maig, o sigui que es veia molt clar el que buscaven. Total, que van fer les maletes en un momentet i se'n vam anar cap a Xàtiva, perquè durant la dictadura passava que si et buscaven a Madrid no et buscaven a Xàtiva, i aleshores un usava els mitjans de transport per una mica despistar, i vam estar uns dies a Xàtiva, no ens van buscar i després ja va passar una mica la ona. Ara em va suposar no poder cantar fins a l'any 76 a Madrid, 8 anys de prohibició. Quan tornes a cantar a Madrid, amb quines condicions ho fas? Vaig cantar al Palau dels Esports i del Real Madrid, tenien anunciats 4 recitals, i el senyor Fraga em va prohibir, vaig fer el primer i el senyor Fraga va prohibir els altres 3. Ell estava de ministre de l'Interior i en aquell recital doncs va venir el que en aquella època es deia la plataforma i la junta, la plata junta que en deia. Era el moment del primer govern de la monarquia. Era el primer govern de la monarquia i a més doncs tota aquesta gent encara estava en la semiclandestinitat, van venir allà al recital i això es coneix que va emprenyar el senyor Fraga i va prohibir els altres 3. O sigui que encara, jo el recordo sempre com a prohibidor, el senyor Fraga i Barney. En canvi, Raimon va tornar a Madrid en la primavera del 76, en aquell cèlebre festival que va donar en el Palau del Real Madrid. Va tindre una significació totalment distinta perquè entonces ja les forces polítiques estaven ja, havien eixit, diguem, de l'alcantarilla i estaven ja més obertes. Va ser com un acte de presentació oficial de l'oposició que estava tot en primera fila. Va tindre un gran problema també polític, en el sentit que la policia va lluitar furiosament per destruir aquest festival. Va ser com una força mútua entre l'oposició i les forces establides, i Raimon en aquest moment se va convertir aquí en Madrid en un mite totalment de com la exposició més visible de la democràcia, de la lluita de la democràcia. Sovint s'ha valorat molt més el teu paper sociopolític dintre el món de la cançó que el teu paper purament musical. Això ho trobes bo o dolent? Jo no ho sé, és a dir, no sabria dir si és bo o és dolent. Trobo que sí, amaga una part del fet, la part més essencial, la part sobre la qual es manté la possibilitat d'incidència en la societat. És a dir, si un fa cançons mal fetes, la gent no les segueix. Les cançons han d'estar ben fetes perquè la gent li interessi. Ara,
en una època on les circumstàncies manaven d'una manera urgent, és a dir, on el que es tractava era de rompre aquella dictadura, molta gent veia només del que jo anava fent la part purament antidictadura o antisocietat autoritària, que no crec que s'acaben les dictadures, ni molt menys. I veia menys l'element artístic, sigui de construcció poètica de la lletra, sigui de construcció musical. I sempre que es parla de tu, en certa manera, es parla de tot el que has fet. Es parla poc de lo que vas a fer o de lo que estàs fent. Per què creus que passa? Això per a mi és una creu, realment, perquè jo tinc la sensació de començar, com aquell que diu. Però, evidentment, el que s'ha fet doncs, va produir un cert impacte i això fa que per moltíssima gent el record del que he fet sigui més fort que la presència del que estic fent. La mateixa publicació d'aquesta obra, que ha tingut una molt bona rebuda a Barcelona i que a València també, a Madrid em sembla que no s'han enterat gaire, un té poc accés als mitjans de difusió, és a dir, a la televisió catalana s'ha sortit de quan en quan, gairebé mai o molt poc a la televisió feta a Madrid, en els mitjans de difusió de ràdio es passa més o menys el mateix, molt poca radiació de cançons, i això fa que la gent tingui més el record del que has fet del que estàs fent. En aquesta cosa que he publicat, l'àlbum aquest en 10 LPs, que portava el títol de Raimon Totes les cançons, que porta el títol Raimon Totes les cançons, hi han 7 cançons inèdites. Doncs ningú no ho ha dit. S'ha parlat molt de la presentació, s'ha parlat molt del treball que s'ha fet, que ha sigut de molts anys, però no s'ha parlat directament de l'obra. Allò que parlem abans de la cosa artística, etc., doncs més o menys estem en les mateixes circumstàncies. No es parla, o es parla molt poc de l'obra. Jo estic fent, jo sempre estic fent, jo estic fent cançons, no sóc una persona que vulgui agafar un compromís en cap casa de discos de fer un disc cada any, jo vull fer l'LP quan tingui cançons suficients per fer-les. Aquest any he fet uns recitals bastant insòlids, he agafat poetes del segle XV i XVI de la nostra literatura clàssica i els he cantat a València i aquí a Barcelona en uns recitals en uns teatres plens, o sigui que tot això jo vaig fent, no sabria, ara estic fent cançons, el que no sé explicar les cançons que estic fent. Jo que he tingut oportunitat de treballar diverses vegades amb en Raimon, darrerament en dos discos sobre textos d'Espriu, en l'obra completa de Raimon, vull dir que la seva música entra dintre d'una complexitat enorme i molt difícil d'explicar, perquè és la unitat entre la música, que és d'una arrel popular extraordinària, amb el text, després, i que va molt lligat també amb la seva manera de cantar. Pràcticament la música de Raimon per una altra persona és quasi bé inconcebible. És un tot que us uneix i que té una veritable solidesa. La seva música és extraordinàriament difícil d'orquestrar, de tractar, per una arrel popular on existeixen moltes irregularitats rítmiques, una limitació d'intervals, això fa que l'orquestrador, l'adaptador, es trobi amb dificultats moltes vegades que semblin quasi bé impossible de poder salvar. De tota manera, jo he de dir que m'ha costat molts anys de poder arribar a comprendre quin pot ser el tractament de l'obra d'en Raimon. Crec que en els darrers discos ho han trobat. I la seva música, precisament, després puc dir que un cop hi entres dintre d'aquest missatge, es fa extraordinàriament atractiu, precisament per aquestes irregularitats rítmiques, aquesta percatat en els seus intervals, aleshores dona un camp il·limitat de possibilitats de tractar, diguem-ne, la seva temàtica sense frivolitats, anar directe, anar sobre una base absolutament ferma, de quina és la seva música. Evidentment, la seva música, com he repetit, és un tot que em fa l'efecte que és absolutament impossible de separar. Lluny de la pedra i de l'aigua, ombra d'una ombra al record, tota una vida a memòria, fulles dels arbres del bosc. Desnua l'amor molts nusos,
més que no hauria pensat aquest amor necessari que em lliga i que m'ha lligat. Encarat sempre amb el vent, a contracorrent m'he fet, i vivint tots els meus dubtes, aquí sóc, aquí vull ser. Però el temps, però la vida, però el país i la sort, la quotidiana mentida, rostre clement de la mort. La mar veu ara serena la pena lleu que m'ha pres. El cel se la menjaria perquè em posés ben content. Però el temps, però la vida, però el país i la sort, la quotidiana mentida, rostre clement de la mort. Lluny de la pedra i de l'aigua, ombra d'una ombra al record, tota una vida memòria, fulles dels arbres del bosc. Per la teva actuació pública també tens molts amics, alguns dels quals t'hi has dedicat cançons teves, com en Joan Miró, l'Andreu Alfaro, en Joan Pere Viladecans. Per tu, quin valor té l'amistat? Bé, l'amistat per mi té un valor fonamental en la meva vida, des de sempre. Jo m'he criat entre amics, amics que encara som amics, des de que tenia 8 anys o això, encara que estiguin desperdigats una mica pel món i cada un visqui en un lloc diferent, però els amics de Xàtiva continuen sent amics, els que s'han quedat a Xàtiva i els que estan fora de Xàtiva, i després les amistats que he anat fent al llarg de la meva vida, com el Fuster, el Liseu, les cançons jo crec que tenen poc a veure en aquest sentit, és a dir, de vegades surt una cançó i et surt una cançó d'un amic, però de vegades tens molts amics dels quals no et surt la cançó, és a dir, no hi ha un lligam estricte entre cançó i amic. L'amistat és profunda, independentment de que si jo he fet cançó o no he fet cançó. I és un, per mi és un valor fonamental. I trobo que sense amistat jo no seria el que sóc. És a dir, si jo no hagués tingut amics, possiblement, o si hagués estat un home només de coneguts, possiblement no seria qui sóc. Com una mà, la vida estesa al teu davant, a tu es lliurava sense malícia tot aquell temps. T'havia fet com una mà la vida estesa. Et capbussaves de ple d'urgent enmig dels altres, i xop de món et veies viu. Vint anys de temps
que són no res, diuen els savis. I aquella mà anà tancant-se molt lentament, però obstinada. Retruny ben fort allò que abans em deien ànima. Creure no vol el que el teu cos avui constata. Exasperada i airada no es resigna. Espera encara l'esclat potent d'aquesta vida. Segura està, segura està. La cançó que em va dedicar en Raimon com una mà té l'origen que en un principi fou una presentació i formava part de tota una presentació que hi havia poemes i prosa d'una exposició que jo vaig fer a València, devia ser l'any 73, i jo li vaig demanar que em fes la presentació. Molt probablement sigui la primera presentació que ha fet amb un catàleg en Raimon. I a partir d'aquí, ell va treballar a l'entorn de les obres que hi havia en aquesta exposició, en prosa, en poesia i inclús en diverses reflexions a l'entorn de l'art i de la teoria de l'art i del seu punt de vista, que això a ell doncs, li mereixia. Després, al cap d'un temps, va dir que havia fet una cançó que me la dedicava, la qual jo vaig estar-ne molt content, perquè doncs, de sempre, de nano, jo havia sigut un seguidor d'en Raimon. Una miqueta per això doncs, que s'ha dit moltes vegades, però que és bastant clar que era així, de que molts, una gran majoria de gent, ens sentíem identificats amb el que ell sintetitzava amb la seva obra. I vaig fer una exposició l'any 69, que entre un centenar d'obres hi havia una part considerable de dibuixos trets de la roda del temps de Salvador Espriu, i que jo els havia fet també tenint molt en compte la musicació que d'aquests poemes havia fet en Raimon. Aleshores, l'Espriu va assistir a l'exposició, es va entusiasmar i va dir que això ho havia de conèixer en Raimon. Llavors, esclar, a mi amb això em va alegrar molt. Jo no el coneixia, en Raimon, només coneixia la seva obra i les seves aparicions en públic. I recordo que sembla que ell era fora i que l'últim dia de l'exposició va poder-la veure per un dia. El va enviar a l'Espriu i a partir d'aquí doncs, hi ha hagut una amistat constant, crec jo que creixent. A més dels amics, per a tu, personalment i com a professional, ha estat molt important l'Annalisa, la teva dona. Com us vareu conèixer? Bé, ens vàrem conèixer en el 64. Jo estava fent l'Emili a València, a Paterna, per això estava a València, i ella va venir allà, a casa d'una amiga, a passar uns dies, una amiga que s'havien conegut a Londres, i va venir a passar uns dies. Vam anar a esperar-la a l'aeroport i és allò, vaig veure i dic aquí, ja està. I des del 64 fins al 66 jo vaig escriure moltes cartes, ella no es decidia a que vivíssim junts per raons òbvies de tenir que canviar de país, deixar una mica la professió, ella havia acabat la carrera de dret i estava donant classes i aquestes coses i era molt complicat, però al final ho vaig aconseguir i des del 66 que vivim junts. Evidentment, l'Annalisa va arribar aquí, es va trobar amb una realitat que desconeixia, això dels països catalans, doncs per fora no se'n parla, se'n parla molt poc, va veure aquesta realitat, jo crec que es va integrar fàcilment, al cap d'un mes ja parlava català bastant correctament, i ha portat des del primer moment tota la part d'organització del meu ofici, de tal manera que hem anat junts sempre, sigui a nivell sentimental que a nivell professional. És evident que és importantíssim en tot el que jo he fet, tant públicament com en cançons i en tot, vull dir, forma part de la meva vida, com jo crec que forma part de la d'ella.
Raimon i jo ens havíem conegut a València i va ser aquí, a París, precisament, que vam decidir de viure junts. Una vegada a Barcelona, les dificultats que posava la dictadura a que ell pogués cantar lliurement i sobretot amb una certa continuïtat va fer que em vaig transformar en el seu empresari, en el seu mànager. Naturalment, totes les decisions que jo prenia eren abans consultades amb ell i un criteri que vam tenir sempre va ser el de compaginar l'activitat a l'estat espanyol amb l'activitat a l'exterior, perquè sabíem perfectament que si ell tenia un nom internacionalment conegut, això li hauria donat més força de cara a les autoritats franquistes. Per això vam tornar molt sovint a París i per això es van organitzar recitals una mica a tot arreu amb aquesta finalitat. Crec que com a parella, el fet de tenir una activitat, diguem-ne, professional, a més que una gran afectivitat envers el Raimon, ha complicat més les coses, però ha sigut una cosa que ens hem posat sempre com a problema i hem intentat, diguem-ne, superar les contradiccions que una cosa posava a l'altra. Crec que el fet de estimar-se molt i al mateix temps estimar el treball que feia l'un i l'altre ens ha ajudat a continuar almenys els 17 anys que portem junts. El meu treball, com és evident, és cantar i això ho sol fer en els escenaris. Ara, tota aquesta banda del treball que no es veu, que és el que es fa a casa, el de composició de cançons, el de lectura, el d'ordenament de les notes que un pren, tot això ho faig normalment aquí. Jo un dia normal el sol passar aquí, intentant ordenar-me les coses, escrivint, tocant la guitarra, intentant fer cançons. De quan en quan surto faig una passejada, alguna vegada vaig a algun espectacle, algun teatre, algun concert, alguna pel·lícula, i sol passar a casa 6, 8 o 10 hores, segons l'entusiasme de la feina. Normalment aquest és el meu horari a l'hora de treballar a casa. Quan llegeixo i quan estic, de vegades, sense fer res, com aquell que diu, escolto música, sóc el que escoltar Mozart, també escolto la música prebarroca, bastant Billie Holiday, que m'ha interessat sempre. I després faig una lectura de poesia molt sovint. Jo, des de que tenia 15 anys, he estat un àvid lector de poesia i això m'ha portat també a musicar poemes, musicat, com sabeu, moltes coses d'Espriu, i també musicat poemes del segle XV i XVI. I la motivació de la musicació dels poemes és doble. Per una banda, una gran qualitat del poema, que jo veig una gran qualitat, i per altra, que jo em senti identificat en aquest poema. Per exemple, tota la meva lectura d'Ausias Marc ha suposat un LP, o la lectura dels poetes del segle XV i XVI catalans, que també ha estat un altre LP. Però aquesta cosa d'identificació crec que ha estat el motor principal de musicar segons quins poemes. El cas de Timoneda, que en la nostra literatura normalment se sol considerar com un poeta subaltern, jo he trobat que en el cançoner Flor d'Enamorats hi ha poemes que tenen una gran qualitat, que són poemes d'alta poesia, i alguns d'ells són els que he musicat, com per exemple el que ara vaig a posar per escoltar i per una miqueta il·lustrar això que estiguem dient, el poema de Joan Timoneda, Sóc qui sóc, que ara el sentireu. Jo aquest poema fa ben bé uns 3 o 4 anys que el vaig musicar, i perquè crec que en certa manera doncs, és un tipus de sensació, de vivència que jo he tingut, que és el que molt sovint jo busco en la poesia que llegeixo, és a dir, que em digui en la seva formulació lingüística allò que jo doncs, he sentit, i quan el veig que està millor dit que el que jo podria dir, doncs musico el poema. Soy yo, huis d'amor mudat me sóc. Jo crec cert que res no sia, o si sóc
sa fantasia o algun home que somia que ve alcançar algun do uix d'amor mudat més sol. Sóc del tot transfigurat, sóc aquell que era llibertat i ara d'amors cativat. Me veig molt per a raó, uix d'amor mudat me sóc. Si sóc, uix que en el món visc i a mi mateix avorrisc i segons que discernisc veig la qui em dóna passió, uix d'amor mudat me sóc. Sóc qui sóc, que no sóc jo, uix d'amor mudat me sóc.